En Jordi Foley, és a propòsit de... És que anava a parlar de Gaudí ara. Havia dit en alguna entrevista que més que preguntar-se què faria Gaudí, intenta entendre l'essència del projecte. Clar, aquesta essència del projecte, segurament vostè la té molt al cap, jo l'he fusionat fins i tot amb Gaudí, ara nominalment, però molts de nosaltres potser no. Ens podria explicar per tots els públics quina és aquesta essència Gaudí? Nosaltres la nostra feina és construir el projecte que Gaudí va deixar. I el va deixar amb molta documentació. I construir vol dir estudiar-lo. Estudiar, per descomptar les maquetes, perquè són elements que es poden tocar i per tant de gran dimensió, estudiar els dibuixos, els plànols, i estudiar aquelles descripcions que ell va fer de l'edifici que van quedar escrites en publicacions de la Junta Constructora o en llibres dels seus deixebles. Estudiar tot això. Per ser el màxim de fidel a Gaudí. Per tant, per exemple, quan van construir la nau principal, construïem la maqueta que Gaudí va deixar de la nau principal. I què va fer Gaudí? Gaudí que era molt llest. És dels pocs arquitectes que jo conegui que estava projectant una església, en aquest cas un edifici, que ell no construiria. Per tant, havia de trobar aquells mitjans, aquell mètode, aquella manera de crear el projecte perquè els seus successors poguessin construir el seu projecte. O almenys, tal com hi deia, sabessin el que aquell home volia. Perquè també donava llibertat. I aquesta és la nostra feina. Llavors, evidentment, a l'estudiar l'edifici, doncs anem descobrint totes les seves qualitats. Primer, que Gaudí, perquè es pogués entendre bé el seu projecte, tot el que dibuixa. I el que fa amb maquetes ho fa en base a unes poques geometries que les sap combinar d'una manera determinada. O que les combina d'una manera determinada i tant deixa unes geometries que són corbes, però naturalistes, i planteja tot un mètode d'intersecció d'aquestes superfícies. Llavors, clar, només també veient l'edifici, veiem clarament que el que ell volia, i surt als seus plànols, és que l'edifici comuniqués un sentiment d'elevació cap al cel. No? Això té 18 torres. I 18 torres que no són perquè sí, sinó perquè l'edifici també expressa la fe cristiana. I l'expressa amb les imatges i amb l'arquitectura. I per tant, què vol dir amb l'arquitectura? Doncs que la forma de l'arquitectura depèn també del seu significat. És diferent la façana del naixement que la de la passió que la de la glòria, perquè expressen diferents significats. Una mica això és el que ell deia, potser l'esperit del monument, potser fa referència a aquesta essència. I per tant, que més tot l'edifici és una síntesi entre arquitectura, simbolisme, art. Està molt bé. Un edifici que comunica, al final aquests edificis evidentment han de projectar coses, però ja amb el cas de la Sagrada Família ja no és només l'edifici en si, sinó tot el que ha implicat al seu voltant. No? Jo al senyor Martínez li volia preguntar precisament per això. Clar, amb el pas dels anys, la Sagrada Família ha passat de ser, molt de temps, gairebé una obra perifèrica per convertir-se en un dels grans centres de gravetat de Barcelona. Clar, com s'aconsegueix o s'intenta que aquesta relació amb la ciutat sigui cada vegada més positiva també pels veïns, que no són els mateixos d'origen ara i que han viscut un procés de transformació, ara parlàvem del turisme, però més enllà, que també tampoc no ha acabat encara, no? Sagrada Família neix a la població de Sant Martí, que en aquella època, a finals del segle XIX, encara no pertanyia al municipi de Barcelona, on, si han pogut veure alguna fotografia de l'època, doncs eren descampats, no hi havia res, no? Dona la casualitat de que és un centre entre el Llobregat, el Besòs i Collserola i el mar, no? És un centre que està buscat a adrede, no? I Sagrada Família ha crescut amb la ciutat i s'ha anat integrant dins d'un nucli urbà, diguéssim que a principi convivien de forma més fàcil que la d'ara, potser, no?
És a dir, al final, la Sagrada Família està envoltada de carrers, està envoltada d'edificis, estem envoltats, la Sagrada Família està envoltada de túnels de metro, d'AVE, etc. I per tant hem de compaginar i hem de conviure amb el nostre entorn, no? Som conscients de que l'activitat de la Sagrada Família genera unes externalitats negatives en el barri per la seva pròpia activitat, no? I per tant el que nosaltres hem volgut, i amb moltes converses també amb l'Ajuntament, és minimitzar l'impacte que té la construcció de la Sagrada Família en el que és el nostre entorn, no? I és per això que nosaltres hem deslocalitzat la construcció. En aquests moments, Sagrada Família no es construeix al carrer Mallorca, es construeix amb dues fàbriques externes que tenim al Berguedà i on construïm veritablement, i a Sagrada Família l'únic que fem és ensamblar per evitar, evidentment, sorolls, construcció... Això no havia estat sempre així. Tema logístic, no, això ja és del segle XXI, diguéssim, això, no? Perquè és impossible tenir un espai logístic que pugui abastir totes les matèries primeres que necessita la Sagrada Família per construir, no? Això per una banda. Per una altra banda, diguéssim, nosaltres volem una connexió amb la ciutat i amb el veí i amb el barceloní. Això ha sigut ho hem volgut des de sempre i no sempre ha estat així. I el primer que volíem saber és què pensava el barceloní de nosaltres, no? És a dir, al final has de preguntar per poder fer accions i ho vam fer, no? Què en pensa? I doncs hi havia un sentiment d'orgull, de pertinença vers la Sagrada Família, però pensaven que hi havia una desconnexió perquè creien que a la Sagrada Família li interessava més el turista que no pas el barceloní. T'estic parlant de fa 15 anys vista. Això, evidentment, no ens va agradar i nosaltres hem fet uns esforços tremendos per revertir aquesta situació i avui en dia podem dir que l'hem revertit. Sí? Diguéssim, És a dir, s'ha fet més estret el vincle, diguéssim. Sí, perquè al final Sagrada Família s'ha obert a la ciutat, s'ha obert al ciutadà. Nosaltres cada any, per exemple, ara que hem presentat recentment la memòria del 2025, més de 200.000 persones de la ciutat s'han vist beneficiades de diferents activitats gratuïtes que la Sagrada Família fa.